La sala gran del Teatre Cursal de Manresa es convertirà aquest dissabte 14 de gener a les 8 del vespre en l'escenari de l'onzena edició de la Nit dels Genis, el Festival Internacional de Màgia que per 11è any consecutiu reunirà mags reconeguts internacionalment, que fins dilluns participen en una trobada de mags al Pont de Cabrianes. Aquest any prendran part a la trobada 24 mags, una part dels quals actuaran dissabte al Teatre Cursal, en un espectacle que torna amb tot el seu esplendor després de pandèmia. Aquest any estem molt contents perquè ja tornem a la normalitat. Som 24 persones, que n'hi ha algunes que van oscil·lant, a vegades el divendres vindrà una persona més, el dissabte vindran dos més, després se'n van no sé qui, però bueno, la mitjana serà unes 24 persones i ja la normalitat de poder estar sense mascaretes, la proximitat, de poder tocar la gent, que tot això s'agraeix. I no sé, què més podem dir? Bé, aquest any tenim molta varietat de números. Han vingut mags d'Itàlia amb uns números molt originals, inclús premis, han guanyat premis a nivell mundial. Hi haurà també mags d'Alemanya, Rússia, Turquia, Bèlgica o França. La gala va sorgir arran de la trobada de treball que des de fa 13 anys organitzen una vintena de mags a Sallent, en què mostren els uns als altres de manera oberta els seus números. Aquesta serà la 11a vegada que els participants tindran l'oportunitat de mostrar aquest treball en públic en aquest festival internacional que enguany acollirà el Teatre Cursal i que aquest any ens mostrarà una màgia essencialment còmica, amb grans il·lusions i màgia general. Tant aquesta gala, fruit de la trobada que es fa a Cabrianes, com el Congrés Europeu de Màgia, que es va celebrar a Manresa el 2021, i el Congrés Nacional de Màgia del 2017, han posat la ciutat de Manresa al mapa en el sector de la màgia a nivell mundial. Les entrades per assistir a la Nit dels Genis de dissabte tenen un preu de 15 euros i es poden comprar pels canals habituals del Cursal.